Avui era el dia assenyalat. Els promotors del Parc Fotovoltaic de Son Salomó s'asseien a la seu del Consell amb representants de la institució, l'Ajuntament de Ciutadella, el Govern Balear i la Societat Martí i Vella. L'assumpte, desencallar la construcció del que ha de ser el major parc solar de les Illes. En la reunió s'ha assolit un acord respecte a com actuar amb els 8 quilòmetres de paret seca de Punta Nati. Es rebaixarà l'alçada de la paret seca en els punts on les construccions es creuin amb les files de plaques solars que s'hi han d'instal·lar. Quan el futur semblava aclarir-se, ha sorgit, però, un nou escull. Els promotors adverteixen que la darrera reducció proposada, que reduiria el parc a només 69 hectàrees, no els deixaria espai suficient per produir els 50 megawatts de potència que necessiten i encabir totes les plaques. Realmente la superficie neta que nosotros precisamos pues está en torno efectivamente a las 50 hectáreas, pero claro, tiene que ser 50 hectáreas utilizables. Si en medio aparecen muros, aparecen elementos de otro tipo, no son 50 hectáreas. O sea, ahora nos piden un recorte de nuestras aspiraciones que es muy alto y yo creo que no es fácil de asumir. Tot i aquest nou entrebanc, des del Consell es mostren moderadament optimistes respecte que es pugui resoldre aquesta qüestió. Encara hi ha una feina tècnica a fer per veure quina seria la superfície mínima que hauria de tenir el parc per generar la mateixa potència energètica. No? S'obre, per tant, un nou compàs d'espera. Totes les parts s'han d'emplaçar a una nova reunió el dia 8 de gener per intentar tancar un acord definitiu.